sol ens ofereix el temps. Bon dia. Catalunya es troba a l'espera de la pertorbació que ja afecta el País Valencià. De moment, en les últimes dues, tres horetes, el vent ha començat ja a girar a gregal, a llevant, s'ha començat a llevantar, en definitiva. S'està enfortint i observin l'estat de la mar a la ciutat de Barcelona, com es va encrespant, i ara mateix 12 graus, 55% d'humitat. Precisament el mal estat de la mar serà un dels protagonistes d'aquest llevant que en les immediates hores guanyarà força. Després explicarem què passarà. Connectem amb un altre punt en directe, cel gris a la ciutat de Barcelona, igual que la ciutat de Tarragona, amb 13 graus i un 66% d'humitat. De fet, aquestes temperatures de Barcelona, de Tarragona, són de les més suaus que ara mateix hi ha a Catalunya, amb un cel ben ennuvolat. Hi ha alguna clariana dins del mar, igual que s'observa alguna clariana també a l'extrem sud de Catalunya, o s'observava fa una estona. La notícia de les últimes hores, però, està al País Valencià, on la neu ha fet acte de presència, sobretot a l'interior, i bé, hi ha algunes comarques que estan a l'expectativa. I per això el que farem ara mateix és connectar en directe amb un dels companys de la informació meteorològica, amb en Toni Nadal, que ens informarà des de Morella què està passant en aquests moments. Endavant, Toni Nadal. Hola, molt bon dia. Des de Morella, a la comarca dels Ports, hem vingut aquí al nord del País Valencià per veure doncs, si nevava, si no nevava. Ara mateix el cel està ben carregat. Tenim 2 graus de temperatura, en aquests moments fa bastant de fred, i un cel amenaçador. Estan caient alguns floquets de neu, però són molt petits, són molt poc destacables ara com ara. Però la previsió és que pugui acabar nevant avui en aquesta zona en la que ens trobem ara, de les muntanyes de Castelló, cap aquí a la zona dels Ports i també a les muntanyes del Maestrat, en una cota que en principi està pujant. A la zona d'Alacant, a les últimes hores, ha pujat ja la cota cap als 1.200 metres i segurament aquesta cota una miqueta més alta s'anirà traslladant de sud a nord, i també segurament aquesta nit ja haurà arribat aquesta cota una miqueta més enlairada cap a aquesta zona. De les últimes hores destaquem les precipitacions quantioses, destacables al País Valencià. La més destacable, que tinguem notícia, són els 76 litres de Sueca, però n'han caigut també 24 a Oriola, cap al Baix Segura, i valors doncs, menys importants. Fins a les 8 del matí portaven 16 litres a la ciutat de València. En conjunt, pluges que a prop de la costa han estat en forma d'aigua, però cap a l'interior en forma de neu, i per tant doncs, ha provocat una mica alguns problemes, sobretot en les carreteres de les zones interiors, en les zones de muntanya. Ara mateix, ho veurem després en les imatges del Meteosat, tenim un núvol que sembla bastant compacte, bastant gruixut davant de les costes de Castelló, que podria doncs, portar-nos una mica de pluja i neu cap a aquesta banda, just en el moment que ara sembla que vulgui començar a caure els floquets una miqueta més grossos i una miqueta més de ganes. Així doncs, sembla que la neu continuarà caient o podrà continuar caient aquesta tarda, per sobre dels 1.000 metres aproximadament aquí a l'interior del País Valencià, i demà arribarà possiblement a Catalunya, però seran cotes ja de l'ordre dels 1.200 metres. Per tant, nevades a cotes baixes no en tindrem. De moment, això és tot des d'aquí, des de Morella, a la comarca dels Ports. Tornem a Sant Joan d'Espí. Doncs anem a veure què ens deparen les pròximes hores després de conèixer en directe què és el que passa a l'extrem nord del País Valencià. El titular, llevantada en les pròximes hores, aquesta nit i demà, però breu, durarà poques hores. La cota de neu pujant progressivament fins als 1.200 metres al País Valencià, tal com està situada ara mateix cap a Alacant. Pluges que demà es traslladaran cap al nord aniran desapareixent del sud de les dues zones, i l'avanç de previsió de cara als pròxims dies ens indica un temps més tranquil entre divendres i dissabte, tot i que un front donarà algunes nevades a la cara nord del Pirineu la nit de divendres a dissabte. Dissabte i diumenge, tranquil·litat a Catalunya, però nova pertorbació que s'escolarà per l'estret de Gibraltar i anirà a parar al sud del País Valencià sense afectar, de moment, Catalunya. Ja veuríem què passa després. Acabem amb imatges en directe de Ciutat de Vic, ambient fred, 9 graus en aquests moments, i de la ciutat de Vic, amb un cel tapat, a un altre punt de connexió. A 2.100 metres, imatges en directe des de Portainé, 1 grau sota 0, 78% d'humitat, cel ennuvolat amb algunes clarianes. Bona tarda.